Hola, bon dia, soc el Boi Segarra, professor ACNA i guia UEGM, i estem aquí a Uxguli, a la carena de la Mària, que es diu, que és on es va donar un accident de llau d'una capa feble persistent abans d'ahir, amb un desenllaç fatal. Era un grup de catalans i va haver una víctima mortal. Estem a 3.200 a orientació nord, al costat de la carena. És un lloc similar al on es va desencadenar la llau. I hem fet un perfil i hem fet diversos testos i ara us explicaré una mica el que trobem. Aquí trobem doncs, uns 90 centímetres de mantell de neu. Bàsicament trobem tan poca neu perquè és una zona que està afectada pel vent. En altres llocs hem trobat fins a 2 metres. Això el que ha generat és que hi hagi aquesta capa basal que podeu veure, composada de gobelets enormes, uns gobelets que tenen 6-7 mil·límetres, que podem veure aquí a la pala, que és una capa molt poc cohesiva. Aquesta és de puny, 4 dits. En altres llocs aquesta capa té més cohesió, però en aquests llocs com on es va desenvolupar la llau, que hi ha un mantell molt més no tan gran, el pes d'un esquiador sí que podria activar aquesta capa feble. Aquesta capa feble es va formar farà un mes. I de fet, fins que s'ha produït aquesta llau, en els últims 10 dies no hi ha hagut massa activitat de llaus referent a aquesta capa. De fet, nosaltres hem estat esquiant pensant que en molts casos aquesta capa està desactivada. Un error, perquè veiem que les capes dèbils persistents poden durar el temps i fins i tot reactivar-se. En el cas de la llau d'abans d'ahir, es va originar en un canvi de pendent on probablement hi havia una situació com aquesta, amb 1 metre de neu com a molt per sobre. En el nostre cas ens ha donat un test, una columna extesa positiva completament en el cop 11. No, 12. L'11 i l'FTP el 12. Res, doncs donar una mica, entendre una mica el mantell que tenim aquí i reflexionar una mica sobre el que hem trobat. Salut i que vagi bé.